Avui, 30 de gener, es celebra el Dia Escolar de la Pau i la no violència. No s'ha escollit aquest dia perquè sí, sinó perquè un dia com avui, fa 67 anys, va morir un home blanc. Un home que necessitava la pau i va fer de la seva vida una expressió del que pensava sobre la pau. Aquest home es deia Gandhi i va ensenyar a tothom a aconseguir el que volia, sense armes, només amb la paraula i les accions. Cada any, el 30 de gener, es commemora arreu del món la seva mort amb la celebració del Dia Escolar de la no violència i la pau. Encara que nosaltres tenim la sort de viure en una terra on ara no hi ha guerra, hi ha molts infants arreu del món que viuen la crueltat de la guerra, de les armes, dels maltractaments, de les injustícies. Per això desitgem un món en què hi hagi pau, on ningú no sigui discriminat per la seva classe social, religió o condició, on tothom tingui els mateixos drets i on hi hagi justícia. Per aconseguir la pau cal lluitar perquè es respectin els drets humans i potenciar el diàleg i el consens per arribar a acords sempre positius. La pau es coneix i valora les diferències entre persones independentment de la raó, pensament o sentiment. Si ens acceptem tal com som, si acceptem la diversitat i respectem els costums i les diferències culturals, evitarem conflictes. Tenim clar que tothom formem part del mateix món, del mateix gènere, de la mateixa raça humana, i que la falta de respecte no fa altra cosa que destituir el nostre món i la nostra humanitat. Tots podem col·laborar en el nostre dia a dia en les nostres relacions personals, més proper, ajudant a estendre principis de la pau. Malauradament, estem lluny de viure en un món en pau, perquè no pot haver pau si encara en molts punts de la Terra continua havent-hi tantes formes d'injustícia i violència. Les guerres, els atemptats, els maltractaments, l'explotació en el treball, la destrucció del medi ambient, són fets que estan molt lluny de resoldre conflictes. Des de l'escola també podem contribuir a la pau en les nostres accions diàries. Les accions que podem fer a la nostra escola són Treballar pel respecte, l'acolliment, la solidaritat i el diàleg amb tots els nostres companys i companyes i professors i professores. Ajudar a col·laborar perquè tothom se senti integrat i membre important del grup, classe i del centre, i en especial aquells companys i companyes que provenen d'altres cultures. instaurar el diàleg com a font de resoldre conflictes. Com deia Gandhi, no hi ha cap Rebutjar totes les manifestacions de violència física i verbal contra els amics, companys, coneguts. Evitar accions de rebuig i de menyspreu envers els altres i tractar amb afecte els companys i les companyes. estar al costat d'aquells companys i companyes que passen importants. Tenir cura i trobar el moment i la manera de dir les coses així. Com deia Gandhi, no hi ha camí per la pau és el camí, perquè si s'acceptem amb violència, solament es pot mantenir amb violència. Comprometem-nos, un altre món és possible.
Comprometem-nos a fer-ho realitat per a nosaltres i per a tots els nens i les nenes que volen somriure. Hasta aquí el manifest. Com escoltat, el molt